Senyores i senyors, amb tots vosaltres, Estrella Fuertes. Hola, què tal? Hi ha una dona a la que jo admiro molt i és molt estimada a la clau de l'èxit perquè és tan agradable i tan divertit parlar amb ella. És una showwoman, artista, i per això s'ha creat el seu espectacle Amida. Actriu còmica, de l'humor, però no d'un humor qualsevol, És un humor que té secret. Té El secret de la Lloll, un espectacle que ja celebra 100 funcions i on interpreta personatges ben variats, algun de molt actual, dins una història romàntica d'un conte teatralitzat sobre un comte francès i una cupletista catalana aventurera, sorprenent i una mica boja. La clau de l'èxit. Lloll Bertran, sempre és un plaer, benvinguda, com estàs? Bonica, ja que em presentaves així, dic d'estrella a estrella. Bé, jo em defineixo, tu sí que ets una estrella, l'estrella strong. I jo un dia em va passar una cosa molt divertida a casa d'uns amics i diu, vinga tots a dinar, que vingui l'Star, que baixi l'Star. Dic, sí, l'Star per casa. L'Star per casa, però d'estrella a estrella. Si no, hem fet una gran passejada per tot Catalunya i saps què? Que havíem de celebrar, clar, havíem de fer la 100 l'any passat, però el confinament, la pandèmia, lògicament ho va capgirar tot i vam dir, ostres, hem d'arribar a les 100 funcions, és una fita, i més ara. I van dir, escolta, ens ho hem de manegar per poder celebrar la 100, que estem bé, malgrat la situació no està resolta, evidentment, encara falta, però jo hi veig molta llum. Cada vegada penso que si no baixem la guàrdia, continua la vaccinació i anem a aquest ritme, jo crec que venen bones perspectives. A més de cara al bon temps també serem més tots per l'aire lliure, però llavors dius, escolta, la vida no es pot aturar i era un bon motiu de dir, va, celebrem la 100 per celebrar això, les 100 funcions, per celebrar la vida, en definitiva. Molt bé, com estàs? Fa gairebé un any de la darrera entrevista. Hem anat parlant durant aquesta pandèmia. A mi vas fer riure amb els teus missatges i les teves actuacions tan per a les amistats i que són molt d'agrair. Com ha anat durant aquest any per tu com a actriu i com a persona d'aquest planeta de pandèmia que estem vivint? Home, mira, com a persona, quan va començar tot, he de confessar que hi havia tanta incertesa, lògicament, era un virus, encara que fos de la família del coronavirus, el que vulguis, però el virus era, clar, canvien, muten, hi havia molta incertesa. I la incertesa em va crear una certa angoixa, bastanta angoixa i neguit, perquè tenies por, no sabies, clar, t'enfrontaves amb una cosa desconeguda. Era un virus, els científics el coneixien la família d'on venia, etc. Però clar, tenien molta feina a descobrir, tot el procés de vaccinació i tot. I clar, tota aquella incertesa al començament, ostres, ens va crear això, angoixa, inquietud, molt neguit, però de mica en mica, vulguis que no, a veure, quan et trobes en una situació així, has de mirar d'adaptar-t'hi com puguis, com més positiu millor, entens? Vull dir, de dir, a veure, és la situació que tenim, és complicada, és difícil, està molt al cas dels consells que ens donaven, ens van dir mascareta, distància, si ens haguessis vist els primers dies que encara no hi havia mascaretes per tothom, que estàvem aquí tancats, ja ho deia tu, aquí com monjos de clausura, sense vot de castedat ni silenci, això no, parlàvem. Bé, ha passat un any, tot va començar per aquella data del 8 de març. Recordes aquella manifestació del 8 de març? No sé si hi vas anar. Sí. Hi vas anar? No, jo me'n recordo que dies abans, cap a finals de febrer o així que se'n parlava, jo ja me'n recordo que, saps aquella cosa que dius, que vas veient la cosa que dius, jo sense entendre, ni soc epidemiòloga, ni científica, ni metge, però vaig pensar, ui, que això es complica. I recordo que vaig anar a l'estrena al Capitol dels monòlegs de la Vagina, me'n recordo, que va ser a finals de febrer, i jo me'n recordo que ja em vaig adonar que ja estava com una mica inquieta, perquè... Tensa. Sí, no, ja deien que venia la pandèmia, que arribava cap aquí, jo no ho veia gaire clar, mirava que la gent no s'acostés massa. Saps aquella sensació que intueixes, que intueixes, i més ho explicaven, que la cosa era greu, però clar, ens sembla que la Xina és molt lluny i actualment amb els mitjans de transport que tenim les coses no en són gens de lluny, són a hores màxim. I jo me'n recordo que ja em notava així inquieta de dir, ui, que aquí val més que prenguem distàncies, I recordo que fins i tot, quan va haver-hi tota la polèmica que si feien el mobile o no feien el mobile, sí.
recordo que molta gent, esclar que s'ha de fer, que això per Barcelona, que no sé què. Jo deia, però que estan bojos de fer això. Saps el munt de gent? I l'altre dia, no sé en quina entrevista, li diuen al doctor Oriol Mitjà, doctor, es va quedar sol vostè dient que no fessin el mobile. Dic, no, jo també vaig dir que no. El doctor Oriol Mitjà i jo vam dir que no. Perquè és que pensava, saps el que representa? És que no estem parlant que t'arribin 50 persones, és que és una bogeria. Jo deia, però és que és una temeritat fer una cosa així. I aleshores, a nivell personal, ja dic, a part de l'angoixa, de la por, del que sents davant del desconegut, de mica en mica t'hi vas adaptant, vas veient que si fas el que et diuen, ja dic, anaves veient paral·lelament la gent que ingressava a les UCIs, els morts, i això sí que et deixava molt angoixat. I que segueixen ingressant i segueixen morint cada dia persones encara, No, és que és terrible, a més, terrible que passi això i terrible que ho hàgim normalitzat, que et diguin, no, avui només tant, només... Dius, ostres, però és que això és un drama per cada família, és que és horrorós. I doncs et sorprèn que hi ha gent que ho fa molt bé, tot s'ha de dir, però hi ha gent que fa uns disbarats i passen de les mascaretes i dius, escolteu, una mica de senderi, perquè mentre no s'acabi tot el procés de vacunació, les vacunes som nosaltres mateixos. Hi havia un nen petitó, un dia va sortir un nen, vaig sentir-lo, de 5 o 6 anys, que deia, el virus no té potes, el portem nosaltres a sobre, per tant, si ens estem quiets a casa, no el portarem enlloc, no el bellugarem. Dius, compte tu, una criatura de 5 anys ho té claríssim, i hi ha gent que fa uns disbarats i unes imprudències que dius, escolta, que ho paguem tots, I com ha anat això d'estar a casa, el confinament, com ha anat? El confinament l'hem portat superbé, perquè això sí que és una cosa que aquí a casa amb el meu home estem molt bé, ens agradava molt de trobar-nos per casa, no tenim cap problema i ho aprofites per llegir, per escoltar música, per fer coses que no feies, i dir, bé, hem de ser aquí dins tancats, doncs molt bé, organitzem-nos tan bé com sapiguem i aprofitar el temps també de treure'ns el màxim partit de la situació que tenies. Jo, per exemple, el contacte humà és el que he trobat a faltar, humà en el sentit de... El que m'ha costat més és tenir la família lluny i no poder-los anar a veure. Sort de telèfons, tauletes, internets, Skypes, tot això, que mira, encara que diguis, home, no és el mateix, evidentment que no, però, ostres, quina gran sort de tenir tota aquesta tecnologia, perquè el contacte no s'ha perdut, ha estat a distància, però, ostres, has pogut parlar, t'has pogut veure, i aleshores jo crec que aquest contacte humà, aquest caliu, per mi és imprescindible. El que passa que hi ha una sèrie de persones, jo m'incloc, que són molt prudents i una mica cagadetes, sí? Ho admeto, soc una mica cagadeta, que sé que ja la tenia la cura aquesta, aquí perquè no hi havia la cultura de la mascareta, però jo quan veia algú constipat ja vigilava a posar-me una mica a distància, això que per exemple que es feia, ara no es feia tant, però anys enrere la gent, eres en un assaig, tothom s'amorrava la mateixa ampolla d'aigua i deies, escolta, que ens ho podem passar tot aquí, i aleshores hi ha tota una sèrie d'hàbits que ara ens van insistint que hem de fer, que clar, el que dèiem el meu home, el Soldoni, em diu, és que aquests hàbits ja els teníem abans. Jo quan arribava a casa, per exemple, si havia agafat el metro, el primer que feia és arribar, pum, em rentava les mans. Ja hi havia uns hàbits que els feies, però sense la por que és ara del coronavirus, que infecta tant, que és tan perillós. Ara segons què toques, et desinfectes. Quantes vegades et rentes les mans al dia? M'he perdut el compte. El que tinc sagrat, ho faig sempre, però el que tinc sagrat, perquè és clar, hi ha un moment al començament que se'm van pelar les mans no sé quantes vegades, d'en rentar-me-les, tan desinfectant i tan esperit de dir. Tota l'estona tocava una cosa, allò, t'enviaven una carta, tocaves la carta corrents i vaig dir, a veure, hem de vigilar perquè qualsevol accés no és bo, vull dir, a més, quan si acaba sent obsessiu, se't converteix en una malaltia que no pot ser, que has de trobar l'equilibri, no? I vaig dir, escolta, aquí a casa vigilem tant com podem i si hem arribat fins aquí vol dir que no ho hem fet malament i que, com diu la cançó, i un xic de sort i que la vida et doni un camí ben llarg, que també hi ha hagut sort, suposo, però hem intentat fer-ho també com hem sapigut i dius, mira, hi ha normes essencials que és, abans de fer qualsevol menjada, si t'has de treure les lents de contacte, si t'has de rentar les dents, qualsevol cosa que hagis de tocar la cara, abans d'això, sempre, encara que jo arribo a casa i me la rento, clar, abans de menjar potser fas coses, agafes un llibre, agafes un paper, en principi ho tenim tot desinfectat, però com que dius, potser has tocat un paper que no era teu, dius, ja per norma, abans de menjar, abans d'entrar...
i fas una bona rentada de mans. I, efectivament, dius, si acabes de tocar una cosa que potser l'ha tocat algú i no saps com està, doncs, escolta, desinfectant el canto, o quan arribes a casa de seguida rentar les mans i és tenir-ho en compte. Jo crec que hi haurà una part del món que no abaixarà la guàrdia, que continuarà així, a la mínima que hi hagi algun tipus d'alarma o d'alerta, posar-se mascaretes, distància i vigilar, i que hi ha una part del món que continuarà una mica amb la inconsciència, dir, i això ja ha passat, ja ens hem curat, el vaccí ho ha resolt tot, i que haurem de continuar fent una mica de pedagogia, de dir, escolteu, això ha vingut per quedar-se, com diuen els que hi entenen, i s'han de prendre mesures, però això no vol dir que hagin de quedar aquí confinats i tancats i que no ens hagin de veure com uns eremites i que no ens hagin de veure. Haurem de crear hàbits saludables. Sí, jo crec que haurem de trobar el punt de dir, ostres, hem de recuperar aquesta vida i aquesta... som éssers socials, necessitem, som bèsties que necessitem el contacte amb l'altre, però fer-ho amb mesures, vigilant i prenent totes les mesures de protecció. I algun dia tornar-nos a abraçar, Lloll, que jo sé que per tu és molt important això. Que sí? Sí, no, les coses que trobo a faltar més. Em costa l'altre dia fins i tot amb una amiga perquè la gent venia, però clar, és que no pots arriscar-te perquè dius, cada vegada s'està comprovant més que la via més de contagi més ràpid són els aerosols, el contacte amb algú, que veus que si vas amb mascareta i dius, escolta, ja que de cara a cara és difícil de trobar-se, jo deia, vinga tu, d'esquena a esquena o de cul amb cul, et pots sentir a prop d'aquella persona, hi ha moltes... Amb la mirada, jo crec que ara les mirades encara són més intenses que mai, perquè clar, ni pots veure el somriure, doncs almenys la mirada ha de parlen molt intensament ara les mirades, ja hi parlaven, però ara jo crec que encara parlen amb més intensitat. Bé, tu n'ets experta, perquè com a actriu saps com es pot... Alguna recomanació per mirar comunicació, per aprofitar al màxim la comunicació que dona als ulls, perquè és ben difícil, sense poder veure els gestos, aquesta comunicació gestual de la cara, perquè estem amb la mascareta. Realment, amb la màscara perdem tanta expressió, però per això et dic que ara els ulls s'estan esforçant a comunicar molt més, perquè jo de vegades, per exemple, al començament potser no ho veia tant, però ara, per exemple, fas una foto, l'altre dia fèiem una foto de gent, la gent fent Lluís, la gent deia, sí, no es veu com riem, allò de Lluís, però els ulls sí que ho diuen, i ho notes que quan... Jo m'hi he trobat de creuar-me amb algú, per exemple, l'altre dia en un pas d'Ebre, i vaig parar el cotxe i vaig fer un senyal de passin, i aquella persona va aixecar les celles en l'aire i jo me'n vaig adonar que estava dient gràcies, saps allò? Sí, però clar, que no hi hagi confusió, perquè clar, en una situació d'aquestes també hem d'estar molt segurs, sobretot si creuem una carretera, no? Si aquestes celles estan dient esperi o passi. Lloll, el vostre sector ho està passant malament, tu ets una artista reconeguda, mediàtica, així i tot, està costant les restriccions? No, com està anant? Perquè ja porteu una gira, ara parlarem de l'espectacle El secret de la Lloll, que celebreu les 100 funcions, però heu fet gira per Catalunya. Com ha anat? Com dic jo, estrenarem, som a punt d'estrenar les 100 funcions. Sembla una contradicció, però clar, bé, cada funció és una estrena, evidentment, però clar, dius que ets a punt de celebrar l'estrena quan comences la primera funció, però aquí com que hem hagut de fer aquestes parades, ara pum, una parada, un confinament, clar, la darrera funció que vam fer farà mig any quan la fem, per tant, és com si tornéssim a celebrar, però celebrarem les 100. I durant aquest mig any ja hi ha alguna novetat? Estic convençuda que la Lloll ha estat reinventant-se i enriquint aquest espectacle que dirigeixes, interpretes, que has ideat, que has guionat. Després parlem de les persones que t'acompanyen també, però que hi ha diferència respecte a aquest mig any a la darrera funció? Hi ha novetats? Mira, és un espectacle molt viu, hi ha la base de la història romàntica i d'aventures i plena de bogeries d'aquest comte francès, el Jean-Luc de la Croix-Rochelle, i la cabaretera, l'Alegre Lola, que hi ha una història de base
de tot el que viuen aquesta parella. Però, esclar, a partir d'aquí és un espectacle que hem escrit nosaltres i, home, el fem que tingui molta actualitat, que de cop i volta qualsevol cosa que passi, que hagi passat avui o ahir, o passi el mateix dia de la funció, la pots incorporar. Tens aquesta llibertat, no fas un Shakespeare, un Molière, un Goldoni que dius, home, t'has de cenyir el text. Bé, hi ha gent que fa versions d'obres conegudes, evidentment, però que has de ser fidel a un text, sinó que aquí jo tinc màniga ampla per fer i desfer una mica el que puc incloure coses, puc afegir algun comentari, qualsevol cosa que m'interpel·li el públic, pum, ho pots aprofitar, perquè estàs explicant un conte, és en definitiva l'explicació d'un conte. En aquell moment tot el públic es converteix en infants, en mainada, i els explico un conte, al final feliç, acaba tot bé. Que es una mierda. Meu tresor. Tenemos que fabricar máquinas que nos permitan seguir fabricando máquinas, porque lo que no va a ser nunca la máquina es fabricar máquinas. Ui, em sembla que us heu perdut, oi? Segur que no ens perdrem al Teatre Poliorama. Lloll, et fa il·lusió, aquest espectacle? Molta. A més, saps què? El fet de l'escenari, home, que creava, no diré mono perquè implica una part negativa de dir, ostres, com una addicció que no la pots superar, que jo sempre dic que no em faria mai, vaja, no m'agradaria ser esclau de cap addicció, però sí que és una addicció sana, en el sentit que, ostres, necessites ser a l'escenari, poder tenir contacte amb el públic, poder somriure junts, compartir una història, una estona d'imaginacions, d'aventures, de poder compartir aquesta estona plegats, i això ho necessites. I tot aquest any, realment, vull dir, t'has hagut d'adaptar a una nova situació que dius, bé, és el que ens toca viure i és el que hem de fer. I hem mirat aquí a casa, el meu home no ha parat, ha escrit 2 llibres, un dietari meravellós, amb Senyera d'Esperança, i que a més el títol és molt suggerent, i maleïda Covid, aquí no hem parat. Jo, per exemple, sempre que he pogut, doncs, això que deies tu, mires de fer feliç a la gent, de fer algun vídeo dient, va, nois, tu, que bon dia a tothom, que ens n'hem de sortir, o de dir, escolta't, amb humor per donar un consell, quan insistien molt que la gent es quedés a casa, que sobretot no sortís, i mires d'estar actiu, però clar, estàs actiu però tancat, no tens aquest al·licient de sortir, de poder ser al teatre, de poder ser amb el públic. A més, vam fer una única actuació després del confinament a Sitges, el 4 de setembre, al Festival Dona, i, ostres, va ser una recàrrega d'energia de veure tota aquella gent somrients, que marxaven contents, que marxaven feliços, que dius, ostres, que bé, vull dir, és una sessió terapèutica pel públic i per nosaltres. Després dels 100 anys, el centenar, 100 anys de funcions, tant de bo, Si arribem a 100 anys, així, jo hi firmo, ja on sigui. Ja trobaríem papers per 100 anys, ja, si no me'ls inventaria. Bé, hem vist, perquè la pandèmia també ens ha mostrat l'aparador de la gent gran, i Déu-n'hi-do, les dones centenàries que tenim al nostre país, Déu-n'hi-do, I a més amb una fortalesa admirable i envejable. Jo dic, ostres, jo no sé si són perquè són generacions que han de viure situacions molt dures, que les han fortit. I mira, doncs potser aquesta pandèmia també ens servirà a nosaltres per dir, ostres... Cuidem-nos. Sí, que també de tot n'aprens, Però és cert, gent molt gran, amb una fortalesa. Mira, jo tinc el meu pare, que a l'abril farà 99 anys, i està com un gínjol, t'asseguro, amb una lucidesa total i absoluta, però no una lucidesa de dir, oita, per tenir 99 anys està prou bé. No, és que raona com tu i com jo. Està perfecte. És la força física és el que li falla més, però mentalment és que està, parlem de tot, està al cas de totes les novetats, aquest que ha passat, aquest que havien dit, com s'ha resolt això, com
Bueno, està el cas de perfectament. I penses, ostres, han estat generacions que han hagut de sobreviure a moments molt difícils i potser els han enfortit. Per tant, tens a casa la empatia viva del que està passant la gent gran, que de vegades no en són prou conscients i són persones que han lluitat tota la seva vida i que en molts casos tristament s'han hagut de marxar sense tenir a prop el més important a la vida, que és la família. Jo això trobo, això que ha passat ho trobo terrorífic. De les coses més terribles que ha passat en aquesta pandèmia. Ho trobo... Jo tinc, per exemple, tinc una neboda i una amiga que són infermeres magnífiques, que m'explicaven unes històries que se'm fotia la pell de gallina. I sort que hi ha hagut un personal, ja dic, jo parlo per aquesta neboda i per aquesta amiga, que hi ha hagut gent extraordinària. Aquestes nanes tenen un cor enorme que han acompanyat tantes... Ja sé que no és el mateix que hi hagi la família, evidentment, però hi ha hagut personal sanitari que han acompanyat tan bé les persones als últims moments, tant... Especialment infermeres i infermers, especialment, se'ls hi ha de reconèixer... Sí, senyora, i jo t'ho juro que barretada, aplaudiment de gala, com fem al teatre, perquè han tingut una actitud d'una humanitat tan extraordinària que és admirable. Jo m'han explicat, ja dic, casos que se'm trencava el cor, de dir, però Déu meu... La cara terrible. La cara trista d'aquesta pandèmia. Anem a la cara, la del bon humor, ja no només l'humor. El bon humor és molt important, per al sistema immunològic. Hi ha moltes investigacions que estem buscant amb les vacunes. Per cert, a tu encara no t'ha arribat la vacuna. No, filla, perquè jo soc en el col·lectiu, sempre ho dic, no som ni prou vells ni prou joves. I som allà al mig, i ens tenen al mig. No, jo tinc la sensació, que a vegades ho comentem amb una amiga, que som un col·lectiu que no som vells, però tampoc som joves de primera volada. I aleshores, com que tenim moltes ganes de viure i encara pensem que tenim corda per estona, fem totes les mesures de protecció, però no les fem perfectes, no. Som un exemple perquè la gent ens segueixi gairebé, perquè ho fem tot impecablement. I la mascareta, jo conto les hores que les portem, clar, diuen, aquestes mascaretes tenen una validesa de 8 hores, ja sé que no són 8 hores exactes, però per entendre'ns, però clar, tu no la portes tota una jornada, almenys nosaltres, no la portes allò de dir que treballo 8 hores, doncs bueno, quan acabes la poses al rebuig, amb la bosseta ben lligadeta, el que d'allò, però clar, nosaltres, per exemple, surts a comprar 3/4 d'hora, 1 hora, però clar, no la llançaràs pas, allà ventilar, no sé què, ben posadeta, ben ventiladeta, amb un calendari, 1 hora, l'hem portat... Control absolut i som modèliques, les que estem allà mateix. I per això diem, clar, aquest col·lectiu ho fem, però deuen dir que ells com que ho fan tan bé que siguin els últims a vacunar-se, perquè ja són la vacuna ells mateixos. Y mientras me pinchaba, me enseñó una cosa, que una rosa es una rosa es una... Estàs escoltant La clau de l'èxit, amb Estrella Fuertes. Avui amb Llull Bertran, que és un gust tenir-te al programa, t'he de preguntar, com a actriu, com a dona també, doncs el que hem conegut, ha dimitit la directora de l'Institut del Teatre, la Magda Puyo. Ens ha sorprès, amb la seva dimissió, ella pensava lluitar pel projecte, però finalment ha assumit, Ho tenia molt claríssim, que ella volia ser allà batallant i plantant cara i entomant el problema, però noi, de vegades són situacions tan complexes, tan complicades, que potser, noi... Tot plegat davant aquestes denúncies per maltractaments i abusos a alumnes i exalumnes durant anys. T'ha sorprès? O creus que és bo que aquestes noies més joves siguin valentes d'arriscar-se, fins i tot el que comporta el rol com a actrius en un context de conflicte, que això és un risc? No, això per descomptat. Això per descomptat, sempre s'ha d'alçar la veu, sempre s'ha de cridar, sempre s'ha de protestar. No podem quedar callades de cap manera. I tot el que s'està veient és, vaja, terrible, intolerable, indignant, molt trist, molt trist. És horrorós que hi hagi gent que puguin fer servir la seva força, el seu poder, la seva situació de ser en un lloc
de comandament, per dir-ho així, i aquests abusos de poder i de força no es poden tolerar de cap manera, s'han de tallar de socarrel, i si una persona està exercint algun càrrec polític o docent, cessar-lo immediatament, no cal dir-ho. Perquè vull dir, jo en el moment que en la teva conducta una persona pot perjudicar i fer mal a una altra, és, vaja, intolerable, s'ha d'investigar. Això també crec que és important fer incís aquí, de dir s'han de posar, escoltar totes dues parts, perquè són temes molt delicats, molt, molt, molt. Vull dir, jo no estic segura que totes les denúncies que han presentat aquests nois i noies són certes, seguríssim, però vull dir, penso que amb una cosa tan delicada i tan complicada com aquesta, ostres, a més que vull dir que pots fumar la vida en l'aire, tant de la víctima com de l'agressor, entenc el que dius. Són temes molt delicats i s'han de sentir els testimonis de totes dues parts, i quan hi ha hagut una cosa d'abús de poder i de força s'ha de castigar i no sé, gens, tolerància zero. Tolerància zero, perquè jo quan algú perjudica, jo sempre ho he dit, jo amb les actituds i les conductes de les persones que no fan mal a ningú, t'asseguro que per estrambòtiques que siguin, per folles que siguin, per estranyes, que si no fan mal a ningú, jo dic, ai, escolta tu, que faci el que vulgui de persona, mai criticaré ni censuraré ningú, però en el moment que una persona em perjudica una altra, aquí, tolerància zero. Tolerància zero, i l'únic que dic són temes que jo el que sí que... Jo quan veig coses d'aquestes, de tota manera, et fa una mica de por... Ets molt prudent, Lloll, sí, a l'hora d'expressar-te, de valorar. No, és que saps què passa? Que són temes tan delicats que poden fer tan mal que dius, ostres, s'ha de vigilar, que jo m'agradaria més que poguessin allò de dir, encarar-se les dues parts, fer un bon judici, que quan hi ha tot... Que vigilem a fer linxaments mediàtics, també, que jo penso que això també s'ha d'anar una mica alerta en temes d'aquests. No dic, escolta, segur que han fet una bona investigació, no estic posant-ho en dubte, però que de vegades dius, ostres, són coses que s'han d'anar amb molta cura, anar a fons, anar a fons i castigar qui s'hagi de castigar, per descomptat. Sí, perquè de vegades aquesta cura, sobretot històricament, que és una de les lluites de les dones, la omissió de l'abús de poder, la omissió d'aquests casos, precisament per anar en cura, ha portat a tot el contrari, no? Que no es coneguin, que no avancem. Per tant, també és important de vegades que l'opinió pública i el món mediàtic ajuda en aquest sentit, que es descobreixi una situació d'aquestes. És també gràcies a aquesta investigació que han fet els periodistes del diari Ara, que s'ha de reconèixer, que han fet un treball valent i sobretot aquestes noies i nois, perquè també hi ha exalumnes, no només dones, sinó també... Perquè estem parlant d'abús de poder, no només d'abús sexual, que també, i l'abús de poder, bé, ho dèiem, no és només un tema exclusiu del vostre sector, hi ha col·lectius de tots els sectors on en aquest moment algú pot estar apretant les dents. T'asseguro que els aplaudeixo, ja dic, aquests nois i noies, la valentia de plantar cara i d'encarar-s'hi. Sí que he de dir, a veure, ja sé que al món passen aquestes coses, però jo sí que he de dir que m'ha sorprès, perquè jo parlo personalment, a la meva època no vaig viure absolutament res d'això, vull dir, també ho he de dir, en favor de la gent que hi havia aquella època. Clar, ara hi ha gent molt diferent, jo estic parlant de fa molts anys, però jo aquella època, la meva promoció, no tinc constància de res ni de ningú, al contrari, vam rebre un tracte exquisit per part de tots els professors, vaig tenir professors magnífics, jo estic molt contenta d'haver-hi anat, i sí que em va sorprendre, ja dic, tot i saber que al món passen aquestes coses. Mira, aquesta diu els llims, no ho sé, però sí que vaig pensar, ostres, perquè no és el que vaig viure jo. Particularment en el teu cas. Sí, la meva promoció, sincerament, vull dir, sota la promoció del Ramon Madaula, la Lluïsa Castell, Cristina Poch, Núria Cano, gent que hem anat treballant, i sí que vaig pensar, dic, ostres, que em va sorprendre. Però jo recordo quan era més joveneta, que per exemple, quan començaves que et deien, Lloll, tal director fa un càsting, o d'allò. Quan jo sabia que era un director, no m'havien parlat d'antecedents d'assetjament sexual, això no, però quan em deien, ui, aquest director és molt bo, però té un mal caràcter amb els actors, i els escridars, ja no m'hi presentava. No, ho tenia claríssim, i no és allò de dir que tenia la vida solucionada. Deia, escolta, jo he triat aquest ofici
perquè en paraules del Salvat Papaseit és l'ofici que més m'agrada, sóc feliç fent-lo, no vull treballar amb un energúmen o energúmena, Sí. com faríem ara, que digui que d'allò, perquè m'havia passat d'algun director que convocava càstings i m'ho deien, ui, té una mala llet, i es cridassa, i dic, ui, no. I és que no m'hi presentava perquè em negava a treballar amb algú, dius, escolti, perdoni, a més que em sembla una contradicció flagrant que en qualsevol feina, però amb la nostra, que hem de crear, que hem d'imaginar, que hem de tenir una persona que es cridassi per allà, quines ganes, com provocaràs la creativitat d'aquella gent? El que faràs és coartar-los i tallar-los les ales, perquè si una persona comença a cridar, a mi això no em motiva, vull dir, jo ja m'hi negava, vull dir que si tothom s'hagués negat, potser s'hauria acabat el bròquil amb aquests directors així dèspotes. Estem a la recta final de l'entrevista amb la Lloll Bertran, que ha fet El secret de la Lloll, que ha tornat a Barcelona al Poliorama per celebrar les 100 funcions. N'hi haurà 101? Sí. Seguiràs, Sí, mira, farem cap i cua, que a mi m'agrada molt això. Acabarem amb 101. O 0, com el 101 dàlmates, doncs mira, o 0, i si tot va com ha d'anar, ja es belluguen coses de cara a l'estiu que podrien tornar a fer una bona gira, però hem d'anar-nos adaptant una mica a l'evolució de tot plegat. I veurem la Lloll seduint-nos amb el seu talent per a la comèdia, el cant, el ball, la paròdia, la capacitat d'emocionar. Això consta a la presentació, ho estic llegint literal, però és que és així, en dono fe, perquè és una persona que emociona. Jo m'emociono cada vegada que parlo amb ella i les persones que la coneixeu també, i la prova n'és aquesta, el públic. I al teatre, aforaments limitats, control, cultura segura. T'asseguro que des del Poliorama i de tots els teatres de Barcelona i Catalunya, allà on facin, ho sé, em consta que tothom les mesures les pren allò amb una rigidesa absoluta, amb un rigor absolut, no en deixem passar ni una. Tot desinfectat, si amb mascareta, amb distància, desinfectants, queden totalment protegits perquè el públic va amb mascareta. Nosaltres som de l'escenari lluny, som 3 persones, estem totes bé, s'han pres totes les mesures que calia. Però clar, l'aforament ha de fer el 50 per poder tenir les distàncies entre persones. Clar, quan tu compres un parell d'entrades, queden bloquejades les de cada costat. Hi haurà sorpreses? Bufaràs espelmes per la funció número 100? Sorpreses n'hi haurà, el que passa que bufar, diu, encara no és gaire aconsellable que bufem. Val més que no bufem. Millor. Oblidem aquesta idea, de bufar, oblidat. Esborrem això. Bé, si no faré jo que et mulles els dits i pam, apagues la flama. Però bé, el desig el demanarem igualment. When they begin to begin, it breaks like the sound of music so tender. It brings like a night of tropical splendor. It brings back a memory evergreen. Doncs quin és el teu gran desig i què vols compartir amb nosaltres? Home, en aquell moment que la vacuna arribi a tothom, i dic a tothom, no al primer món, no, a tothom, absolutament, que poguessin tornar a una certa normalitat. Jo crec que una mica l'anem trobant, aquesta normalitat de mirar de fer la vida que visquem cada dia, que no ens sentim tancats en presons i que la gent... Passa que si ens acabem vacunant tots haurem de prendre les mesures que calgui, però tot podrà tornar a aquesta mena de normalitat de que la gent pugui obrir el comerç més hores, els restaurants, que la gent pugui viure, en definitiva, perquè ara hi ha molta gent que està sobrevivint o malvivint, i això és terrible, és terrible, i, ostres, que poguéssim tornar això, a assaborir la vida, que ara alguns l'estan patint molt, la vida, i la vida no és per patir-la, sinó per assaborir-la.
Doncs amb aquestes paraules, la vida no és per patir-la, sinó per assaborir-la. Posem fi a aquesta entrevista, de moment, perquè tornarem aviat a trucar-te, perquè ens agrada, a mi m'encanta parlar amb tu. La Lloll, seduint-nos amb el seu gran talent, la comèdia, el cant, el ball, la paròdia i la seva capacitat d'emocionar. Tot això passa al Secret de la Lloll. Idea, guió i direcció de la Lloll, el piano, l'Ariadna Cabiró, que s'ha de dir, i Isaac Fonoll. Sí, el piano el comparteixen l'Ariadna Cabiró i ara hi ha l'Isaac Fonoll. I l'altre actor, que també és percussionista i fa el que calgui, també fa de pollastre de la funció i tot, si convé, és el Bernat Cot i en algunes ocasions l'Eduard Autonell. Vam tenir un cop de mà molt important del David Pintor, hi ha un equip d'annexa deliciós, ha estat el Jordi Volvent a escenografia i vestuari, que és un home que amb 3 elements et crea un món. Els tècnics de so, la regidora, la Teresa Navarro, hi ha un equip de conte també, Lloll, una abraçada i bona Veniu, sort. us explicarem un conte i ho passareu molt bé. I sempre és un gust fer prop d'una estrella com tu. El gust és compartit. Que vagi molt bé, un plaer. Adéu, bonica, adéu, macos. Una recàrrega d'energia de veure tota aquella gent somrient, que marxaven contents, que marxaven feliços, que dius, ostres, que bé, vull dir, és una sessió terapèutica pel públic i per nosaltres. Doncs així acabem avui al ritme de I Will Survive, de Gloria Gaynor, interpretada per la Lloll Bertran, com la resta de cançons que has anat sentint en el programa. Espero que hagis gaudit tant com nosaltres d'aquesta gran artista, que és i serà sempre, la nostra dama de la comèdia. La Lloll, un gust.